Hola, bona nit. Em sentiu bé? Ei, doncs bona nit Reus. Moltes gràcies per haver-me convidat en aquesta magnífica festa. No sé gaire què haig de fer jo aquí dalt, perquè no és el que faig normalment, pujar dalt d'escenaris tan grossos i parlar des de tan amunt. Però vaja, ho provaré de dir-vos quatre coses i passar la paraula a algú altre, que hi ha molta gent que us ha de dir, que us vol dir coses i també deveu tenir ganes d'anar a sopar. Aquests dies hi ha molta discussió entre els independentistes i molt debat, i això és bo. I no, tots estem pensant molt en el com ho farem, com ho farem, com ho farem. No? Hi ha molta discussió sobre el com. Que si declaració d'independència, que si unilateral, que si no unilateral, que si referèndum, que si no referèndum. Bé, des d'aquí dalt em sembla que no és el lloc de parlar d'aquestes coses, perquè tots hi penseu i tots hi discutiu i tots ho sabeu i tots hi penseu, i no cal que jo prediqui res sobre tot això, perquè és veritat que està bé que pensem en com, però avui la veritat és que jo tinc més ganes de pensar, de rebobinar una mica, i en lloc d'estar tan discutint i no sé què i amunt i avall i això, parem un moment i recordem què és el que volem i per què ho volem. Perquè quan em vaig començar a pensar a veure què diria avui, vaig pensar, home, això de la independència, tots hem de tenir molt clar per què ho volem, perquè ens està costant bastant i ens dona molta feina, i doncs està bé que repassem, no? I aleshores, a mi em van venir ganes de contestar aquesta pregunta que em fan quan vaig pel món i em diuen, home, els catalans, no, sí, ja està bé, sou un poble molt històric, sí, sí, però en aquest món tan global, si ja estem tots connectats, si tothom compra i ven, si tothom viatja, per què ho voleu fer això, si això ja no fa falta, això de les nacions ja no compta, ja està passat tot això. No? I és veritat que vivim en un món molt globalitzat, que llegim i escoltem i en directe el que s'escriu a l'altra banda de món, que comprem i venem, apretem una tecla i ens arriben coses de per tot arreu, que viatgem a pràcticament arreu del món sense haver de pagar cap fortuna, que tenim els fills escampats per tot arreu, que si Alemanya, que si Argentina, que si Austràlia, anireu a veure algun que fins i tot està a l'Antàrtida. En aquest món en què estem tots tan connectats, en què tot és tan interdependent, nosaltres insistim en aquesta dèria de la independència de la República Catalana. Per què? I és veritat que estem en una xarxa, i que tots estem en una gran xarxa i que és la mateixa per tothom, sí, sí, sí. I Catalunya ha estat sempre al mig d'una xarxa molt important de connexions. Això no cal tenir Twitters ni internets. Ja des de fa molts segles que aquí la gent entra i surt, passa per aquí, alguns es queden, els altres se'n van, i som realment una cruïlla i un nucli molt important de les xarxes, doncs, econòmiques, però culturals i de tota mena. No? El que és veritat és que avui això va molt de pressa, és més intens, és més espès i és més invasiu, i no podem desconnectar-nos de tot. En aquestes xarxes hi circulen la gent, les mercaderies, les idees, les creences i els valors. I ens escampen moltes epidèmies i moltes virtuts. Per exemple, i perdoneu ara que faci una mica el que és la meva feina, que és fer una mica de professor, els experts han demostrat que a les xarxes s'escampen epidèmies com l'obesitat. Si resulta que l'amic del d'amic del teu amic és obès, aleshores és més probable que tu també siguis obès. O que si l'amic del teu amic del teu amic deixa de fumar, aleshores també és més probable que tu deixis de fumar. Coses que semblen una mica sorprenents, però esclar, si l'amic del teu amic és indepe, aleshores també és més probable que li arribi el missatge de la independència al teu amic. Per tant, això és molt important. I si l'amic del teu amic és un corrupte, aleshores també és més complicat això. En tot cas, a les xarxes hi som, a les xarxes hi som, i si voleu que us doni un consell,
Per ser millors, no es tracta de tenir molts llibres d'autoajuda, sinó que es tracta de triar bé els amics, els veïns i les connexions. I és clar, això aplica a les persones, a cada un de nosaltres, però aplica sobretot als països. I per tant, nosaltres volem ser independents, no volem deixar de ser interdependents. És clar que estarem al món, és clar que estarem connectats, però volem estar-hi connectats d'una forma diferent. I jo crec que aquest és el principal motiu pel qual volem la independència. Per estar en el món, per ser visibles en el món, per tenir veu en el món, d'una manera diferent. I al final, aquesta connexió amb tots, diferent, és el somni d'aquesta República Catalana. Per què tenim aquest somni? Jo crec que el tenim, sobretot, per tres motius. El primer, per dignitat. Perquè som demòcrates i ho som de veritat. I encara no hem superat del tot el franquisme. El que hem vist en els darrers mesos és terrible. I la reacció que ha tingut Espanya davant de l'evidència de la guerra bruta, del Fernández Gate, de l'operació Catalunya, tot això nosaltres no ho podem tolerar. I si Espanya resulta que vota mantenir aquest sistema, nosaltres no podem seguir-hi. Per tant, per dignitat democràtica, hem de ser independents. També hem de ser independents per fidelitat, és clar, i per lleialtat. Els que ens van precedir i els que vindran després, els que han arribat, els que s'han quedat. Tenim una cultura, tenim una història i tenim una llengua, i la fidelitat a tot això també ens fa independentistes. Però sobretot, jo crec que som independentistes per ambició, perquè creiem en nosaltres, perquè tenim talents, perquè tenim emprenedoria, perquè tenim creativitat, perquè som molt, molt bons en futbol i en gastronomia, però també en altres coses, com la recerca científica, com un teixit industrial extraordinari. Estem molt ben posicionats per ser un país que generi riquesa i la distribueixi. I Espanya, no diria que ens roba, no diria que ens frena, ens tapa. I ens hem de destapar. Hem de poder ser, en aquest món globalitzat, un dels països petits que assoleixen les fites més altes de democràcia, que donen millors oportunitats als seus ciutadans, que creen riquesa i que donen eines per redistribuir-la. Al final, no cal tantes grans paraules perquè hem de ser independents pel sentit pràctic, perquè no ens queda més remei. Visca Catalunya! Visca.